Salvador Vergés. Gràcies, president, i agrair la compareixença als senyors Esteve, Domingo i Monràs per venir avui aquí a explicar-nos un fet que, com a Junts per Catalunya, ens n'alegrem moltíssim que hagueu set capaços de crear aquest paraigua de paraigües, aquesta Unió d'Esports de Catalunya. A més, ho reconeixíeu després d'anys en què segurament les relacions no han estat el millor possible. Per tant, sou un exemple del qual crec personalment que n'hem de prendre bona nota els qui en altres àmbits no estem aconseguint precisament aquesta unitat. Vosaltres demostreu que és possible i que així les coses es fan avançar. Tant de bo els objectius que us marqueu de poder representar aquest 100% de la gent que fa esport, que fem esport al nostre país, que pugueu d'aquesta manera també crear aquest òrgan que s'equipari amb els estàndards de representativitat a nivell d'Europa i a nivell del món, com heu explicat, i que pugueu defensar d'una manera encara més ferma que hi hagi aquest finançament que tant manca a l'esport català. Junts per Catalunya hem set crítics amb la gestió que ha fet el govern en l'àmbit esportiu, ho sabeu, en diferents intervencions. De fet, si no hagués estat per nosaltres, per vosaltres i per altres partits que han fet pressió, no s'hauria resolt el tema dels deutes, dels pagaments que hi havia tant a la UFEC com a l'USEC, als consells, a les federacions, etc. És evident que no se us ha pagat els interessos que us han suposat aquestes demores, i això s'ha de denunciar també. Nosaltres sabeu que defensem que hi hagi un sistema d'ajuts que permeti a les federacions, als consells, poder actuar en previsió a la temporada, que no sigui sempre un cop ja heu hagut d'iniciar les activitats, que es reformuli el Consell Català de l'Esport, el registre d'entitats esportives, són elements que també acaben directament afectant el vostre finançament, i que es compleixi la promesa que va fer aquí mateix, crec que era en aquesta mateixa sala del Parlament, la vicepresidenta, llavors consellera Vilagrà, en el sentit de doblar el pressupost en l'àmbit esportiu, passant dels 75 als 150 milions d'euros a l'any, perquè també s'ha dit, l'esport no és només esport, és cultura, és sobretot també salut, per tant, incideix en molts altres aspectes, i m'ha agradat molt la dada que heu ensenyat en la diapositiva de que tenim 400.000 voluntaris esportius. Això en un país de 8 milions d'habitants és brutal. Nosaltres, com a Junts per Catalunya, ja anuncio que ens comprometem en la incidència que sigui que puguem tenir en els pressupostos de la Generalitat 2024, que hi hagi una partida nominal en el pressupost per la USEC i una partida nominal per la UFEC. També us pregunto si el que reclameu és que hi hagi una partida específica per la UEC o ja preveieu que el finançament per UFEC i USEC sigui suficient com per poder abastir des d'aquí aquest paraigua que heu creat, que és la Unió d'Esports de Catalunya. Altres temes, aprofitant que hi ha el senyor Esteve aquí, ja sé que no és específicament de la Unió d'Esports de Catalunya, però sí de la UFEC, saber si en la problemàtica greu que hi ha de voler treure'ns competències via la proposta de l'ADESP, de l'Associació del Deporte Espanyol, d'integrar les federacions autonòmiques dintre de les estatals, si finalment el govern d'aquí ha mogut o no fitxa, com si ha fet, per exemple, el govern basc, com heu fet vosaltres i com nosaltres mateixos, Junts per Catalunya, hem fet via entrar preguntes escrites a Madrid. Hi ha hagut una altra qüestió darrerament, que és el tema que s'ha sabut que es volia tancar el canal Esport 3. Nosaltres refermem que no hi estem d'acord en absolut, que l'Esport 3 fa una funció vital per al català en l'esport, vital per als clubs petits que poden tenir difusió i, per tant, esponsorització, per als esports minoritaris. Per tant, hi estem absolutament en contra. Així ho vam plasmar en una moció que vaig defensar jo mateix al ple del Parlament, però el grup socialista i el grup d'Esquerra Republicana la van tombar. Sap greu, però sapigueu que nosaltres hi som i si els altres s'hi afegissin faríem possible que això no es tanqués. Us preguntaria en aquest sentit si teniu des de la Unió d'Esports de Catalunya previst alguna campanya per potenciar el català a l'esport base. Creiem que és una bona oportunitat, l'esport i la integració en la llengua, i defensar, diria finalment, que el model ha de ser sempre de col·laboració público-privada, i això es veu, per exemple, com manca en el govern actual a l'hora d'establir les restriccions per sequera, d'imposar el tancament de dutxes a la brava i no escoltar altres mesures alternatives molt menys lesives i que aconseguirien tant o més estalvi, perquè el sector està absolutament conscienciat, el sector esportiu, amb estalviar aigua, però en canvi no se l'està escoltant proactivament per part del govern. Per tant, aquestes mesures també, si en podeu parlar. I la col·laboració público-privada es veu també a l'hora, ho deia fa un moment la companya, de poder treballar conjuntament
la llei de l'esport. És molt important que vosaltres, i ara que esteu més units que mai, treballem colze a colze amb el Parlament, que és evidentment l'òrgan legislatiu i per tant entomem també un mea culpa, però que treballem a partir d'ara conjuntament per fer possible aquesta nova llei de l'esport que ha de solucionar molts dels problemes que hem posat avui sobre la taula. Gràcies.